Jo sóc la Marta i tinc 38 anys. Bueno, crec que a part de l'educació que et donen, també és la que tu et busques, que intentes buscar i intentes aprendre. Jo aquí a Castellona no havia vist dos homes junts, ni dos dones junts, ni ara mateix he vist cap trans. Després ets tu que tinguis els ulls oberts i vulguis veure més. Com que ens agrada viatjar, veus moltes persones diferents i moltes cultures diferents. I també et dones compte molt amb els nens, en aquest cas amb el Ter. Ell no estranyava que la gent anés tota tapada per banyar-se i jo anés en biquini. O potser hi havia un trans i ell, com, és a dir, ni se'l mirava, ni es mirava estrany, ni feia cap comentari. I era com molt normal tot. Després veus que ells obren molt la ment i que, per tant, si ells ho fan, per què nosaltres no? I hem d'aprendre a, no? a obrir-nos. Hi ha molta riquesa i no ens hem de tancar pel simple fet d'un tipus de sexe o un altre. Doncs quan vam estar viatjant a Tailàndia, un dels països que vam estar, sí que és veritat que en una de les illes que vam fer, vam agafar un vaixell i la guia era trans. I tan tranquil·lament, ningú hi havia, de tots els que estàvem allà, potser érem 15, no hi havia ningú que fes mala cara, que anés en plan, ui, jo no vull, no vam sentir cap comentari ni racista ni xenòfob. Vull dir que ha de ser molt normal i li ha de provocar rebuig. No hi ha sèries de televisió que vegis molts gais o moltes lesbianes o trans, no es veu mai, jo veig poquíssim. Doncs tot això és la informació que tu reps. Hem d'obrir-lo. Llibres, lectura de nens, superimportant. Perquè al final els estem ensenyant a llegir, doncs han d'aprendre. És a dir, jo crec que ho hem de treballar molt des de petits. Soc José, tinc 48 anys. No li trobo massa sentit haver-nos de definir contínuament per tot. O sigui, inclús la paraula hetero és una paraula que he fet servir mai en ma vida. Seguríssim que si la meva orientació sexual hagués estat diferent, la meva mirada seria molt, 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 molt diferent a la que tinc. El ser home blanc heterosexual em permet no tenir els pals a les rodes que tenen altre tipus de col·lectius. I entenc les dificultats que tenen altres col·lectius per ser acceptats en segons quines feines, en segons quins llocs, amb el tipus de societat que tenim i que no canviarem en temps, doncs això existeix i existirà, dissortadament. Posar tantes etiquetes LGTBI+, más, menos, jo crec que perjudica el col·lectiu. Que per mi no ha de ser cap col·lectiu, és que no, jo crec que no existeix un col·lectiu. Realment són persones que cadascú fa, sent i si no molesta ningú, com jo tampoc no haig de fer-ho. I estos, és que no té cap sentit posar-hi etiquetes a tot. Sí, de fet, quan veig una persona trans, si ho detecto com a trans, sí que inicialment em pot sorprendre, però a banda de sorprendre'm, doncs, bueno, potser em sorprèn també algú que porti un barret de copa verd, també em sorprèn, però ja està. Hauríem de normalitzar-ho tot? Tot el que ens sembla estrany hauria de ser normal o tot el que és normal hauria de ser estrany? És a dir, que cadascú faci allò que vulgui i no fent que ningú s'hagi de sentir malament pel que sigui, pel que és, pel que pensa, pel que fa, pel que sent.